Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de Jo sóc aquell que va matar Franco, d'en Joan Lluís Lluís, publicat per Proa i Premi Sant Jordi 2017. Aquesta novel·la parteix d'una ficció que hauria pogut canviar la història del nostre país. Franco, un cop guanyada la Guerra Civil i en comptes de quedar-se al marge de la Segona Guerra Mundial, entra en conflicte amb França, ajudant els seus aliats alemanys i italians, i ocupa la Catalunya Nord. Endinsant-se en aquesta ficció, en Joan Lluís Lluís imagina com hauria sigut aquesta ocupació de les comarques nord-catalanes i les conseqüències que tindria a la llarga pel mateix Franco. Crec no enganyar ningú quan dic que el títol de l'obra ens indica exactament el que passarà amb el mateix Franco. De fet, la persona que llegeixi la novel·la estarà esperant, ja des de l'inici, l'escena que això passa. Passa que abans, en Joan Lluís Lluís ens farà patir una bona estona. El protagonista és un personatge borni, poc agraciat i que acabarà apedaçat per totes bandes, però que té una capacitat innata per la llengua. Ens explicarà en primera persona, en un relat cronològic, com arriba fins al punt que el títol ens anuncia. Ens ho fa amb capítols que narren etapes de la seva vida per posar-nos en situació, per explicar-nos el moment i per descriure'ns la mentalitat dels habitants d'aquestes terres tan properes i alhora tan desconegudes pels catalans del sud com són les comarques de la Catalunya Nord.